L'estan anant a buscar. Escolta, Pere, ja t'ho dic jo que pots prendre un cafè passades les 3 de la tarda. No cal que li preguntis al Junqueras. Segur? Bueno, millor m'espero. Ja tornaré a trucar més tard. Escolteu, com a consellera de Justícia, us he d'advertir d'una cosa. El govern està fent coses molt malament. Bravo! Bravo! Visca! Però es pot saber què celebreu? Que ets la primera persona que diu que el govern està fent coses. Però coses il·legals, Quim. La fiscalia s'ha querellat contra tu per desobeir l'ordre de retirar llaços grocs. Hem de deixar de fer servir símbols polítics en període preelectoral o ens caurà una altra denúncia? Tranquil·la, hem tingut una idea. Bueno, sobretot ell. Canviarem els símbols prohibits per símbols legals. Aviam. Per començar, res de pancartes de llibertat presos polítics. Cap problema. Farem animals en globus simbolitzant les bèsties que estan tancades al zoo, privades de llibertat, com els nostres polítics. Res d'estelades a la Generalitat. Traurem les banderes, però ens farem uns vestits amb els colors de l'estelada. Jo no ho veig, no ho veig. Ah, no ho veus? Doncs els d'Esquerra sou especialistes en amagar l'estelada quan convé. I els llaços grocs? Res de llaços grocs. Tots portarem barrets grocs. I res de manifestacions per la independència. D'acord. Però a partir d'ara portaré unes sabates especials per demostrar que seguim caminant cap a la independència amb passes de gegant. I per tots aquells que es queixen que dic que el judici és una farsa, he trobat un símbol legal per expressar-ho. Catalans, catalanes, hem decidit defensar la nostra dignitat com a poble amb símbols que no ens podran prohibir. Els colors de l'estelada, el barret groc pels presos, les sabates per caminar tots junts cap a la llibertat. I això, que no sé què simbolitzava. Visca Catalunya! No puc creure. Estem fent el ridícul d'una manera espantosa. Són uns pallassos, tio. No, carinyo, no. Que no entens el simbolisme. Són uns pa-llaços amb ser trencada. Són uns pa-llaços grocs. Oh, quin crac! Jugada mestra!